estaba calentado y fluía. ¿Qué estás fent? Estic intentant imprimir un edifici de Santa Coloma. I tu? Jo sí, programant un robot. Aquí és un llibre d'idiomes. Aquí s'imparteix anglès, alemany i francès. A primera de l'ESO, en l'assignatura d'anglès es fa una immersió lingüística en una casa rural i a francès i alemany estan dubtatives que fa un viatge de fi de curs a tercer i quart de l'ESO. A més, en els cicles superiors es fa un Erasmus. Tenim un examen, anem a estudiar a la biblioteca. Sí, anem. I això què és? Són els nostres projectes de cultura i valors ètics. La biblioteca s'utilitza per donar classes d'algunes llengües. També es pot visitar el pati. Ve la taula de música. Anem a veure com van els experiments de física i química. La construcció de les maquetes. Tu, què fas? Per fer un projecte de segona de l'escena que tenim que fer un número. Laboratori de Ciències Naturals. Hola, Kevin. Què esteu fent? Estem fent una claudicotòmica per saber el nom de diferents mol·luscs. En aquesta assignatura es fan molts projectes i s'intenta ensenyar les ciències socials d'una manera més transversal. Aquestes fotografies són del taller d'il·lustrats que van fer els alumnes de quart de l'ESO, on van a estudiar diferents il·lustrats de l'època per crear un cementeri i així aprendre més didàcticament. Ara estan fent matemàtiques i economia. A més de fer matemàtiques i classe dins de l'aula, hi ha diferents concursos matemàtics com les proves cangur o altres matemàtiques. També hi ha testar-me, que seria una proposta que pots fer pel teu compte si t'agraden les matemàtiques. Aquesta és l'aula de llengua castellana i literatura, on a més del temari que s'imparteix a les classes, també es fan projectes i vídeos sobre les obres que llegim. En aquesta aula estan fent llengua castellana. En aquesta assignatura es fan projectes com, per exemple, a primera d'ESO es fa una recepta i els de quart d'ESO han llegit un llibre en classe i després han elaborat una portada com si fos una pel·lícula de Netflix. Ha tocat el llibre i encara no hi ha ningú al banc. Així que anem a esperar els nostres amics en un banc.
que és la cantina, on podem comprar l'esmorzar a l'hora del pati. Clases de informática de Dani y Asics, de grado superior.